Bon dia i bona hora. El vídeo d'avui d'escacs per principiants és com un extra, més que com un capítol, perquè us vull ensenyar una cosa que em va passar l'altre dia jugant un directe amb els seguidors del canal de Twitch, i és que vaig poder jugar aquesta partida que va acabar en 7 jugades per abandonament de les negres. Anem a veure-la. Bé, jo portava les peces blanques, vaig obrir amb E4, va fer E5, fins aquí tot correcte, vaig fer F4 per a veure si colava el gambet de rei, i em va fer F6. I F6 és dramàtic perquè a partir d'aquí ja tot esdevé, canvies, fas aquest escac, única, pujar aquí, fas aquest escac, única, escapar-se cap allà, fas aquest escac, aquí hi ha un parell de jugades, ja no és tan única, pot venir aquí o pot fer la que va fer, posar el peó al mig, però després d'aquest escac les negres van abandonar, perquè tot i que sí que podria haver seguit per aquí, venir per aquí i aguantant unes quantes jugades més, la posició és desesperada, no només pel material de menys que tenen les negres, que són dos peons, sinó també per l'escassa seguretat del de rei negre. I aquí, en totes les variants, acaben les blanques molt millor. Doncs bé, haver fet aquesta partida em converteix en un molt bon jugador d'atac? No, en absolut. El que passa és que aquesta partida és pràcticament igual a una altra que veurem ara mateix d'en Gioacchino Greco, el que està considerat el millor escaquista de principis del segle XVII. Si estem parlant del 1600 i poc, doncs el Gioacchino Greco va publicar una sèrie de partides que se suposa que en veritat són estudis, imaginacions seves, partides inventades per ell mateix per il·lustrar algunes trampes d'obertura. I aquesta de F6, de defensar el peó de E5, amb F6, és una de les partides d'exemple que té en Greco. La diferència és, mira, ara la veiem. Vaig a buscar la del Greco, que està aquí mateix. La diferència és que mentre jo vaig fer F4 i el peó per F4, en Greco fa cavall F3 i cavall per peó. Ho vegem, E4, E5, fins aquí igual. Jo havia fet avançar el peó i capturar amb el peó després de F6. En Greco fa cavall F3 i després de F6. La veritat és que amb cavall F3 és com més espectacular, i sent estudis doncs és normal que ho fes amb cavall F3 que no passa amb F4, perquè al final és un peó per un peó, no un cavall per un peó, no? Que és el que passa en aquesta partida, cavall per peó, i el tema és el mateix. Si veiem que F7 i F2 eren les caselles més dèbils del tauler, F6 i F3 són quasi les pitjors jugades que es poden fer, d'acord? Perquè deixes aquesta diagonal a expenses del que vulgui fer l'altre, en aquest cas escac, i és exactament el mateix. El que passa és que el Greco va seguir una línia fins a l'escac i mat, d'acord? I és una partida de 11 jugades, escac, única aquí, avança el peó per fer aquest escac, única, tapar-se, o bueno, posar la dama al mig, però si posava la dama al mig era mat en una, amb dama a part, avança aquest peó per ja venir aquí, fer aquest escac i també aquest escac amb l'alfil i guanyar la dama. Total, que intenten escapar-se, venen cap aquí, les blanques que no t'escaparàs, tornen i ara escac doble amb peó i torre, i per tant no té cap escapatòria perquè la dama controla tot això, no? 11 jugades, una partida publicada al 1600 i poc, però la idea és la mateixa. La idea persisteixen. Les jugades quan són bones i quan són dolentes són dolentes. I en aquest cas, el seguidor del canal de Twitch, a veure, no és que sigui un mal jugador, simplement va fer una jugada que no s'ha de fer. F6 no s'ha de fer mai. De fet, F6 o F3 en general és tan dubtós que és la idea permet el mat més curt de tot que existeixen. O sigui, l'escac i mat més curt que es pugui fer és en base a aquesta idea de deixar aquesta diagonal o aquesta lliure, d'acord? Llavors aquesta jugada és necessària. No és el mat del pastor, llavors si us voleu entretenir en intentar trobar el mat més curt que existeix, que sapigueu que és amb les peces negres, vale? I no és el mat del pastor. Us animeu a trobar-lo o què? Trec el tauler d'anàlisis. El que vull dir amb això, ensenyant-vos aquest parell de partides, és que per qui comença en aquest meravellós món de les 64 caselles, crec que pot ser útil i rellevant veure les partides d'en Greco. Avui en dia estan totes disponibles i us ensenyo com veure-les, d'acord? Ara em faré petit i anem a la pantalla completa. Aquí estem. La pàgina és Chess Games, d'acord? Aquí no necessitareu registrar-vos, no necessitareu posar cap correu, baixar-vos cap programa, res. Simplement chessgames.com, i aquí et diu, busca entre quasi 1 milió de partides d'escacs i de tants escaquistes, no? Aleshores aquí posem Greco i ens dona el resultat de 89 partides del Greco que podeu
simplement entrar i visualitzar, d'acord? I aquí la primera pàgina, la segona pàgina, d'acord? I jo recomano analitzar-les a poc a poc amb un tauler físic o simplement directament a través de la pantalla. La majoria és això, són partides molt curtes, de menys de 20 jugades, que et serveixen per veure truquets d'obertura, per millorar la visió tàctica, perquè clar, aquests truquets necessiten de tàctica. I a més, gaudireu perquè són molt salvatges. De fet, es considera que el Greco va ser el primer en publicar el mat de la cosa i en les seves partides hi ha entregues de totes les peces, entregues de dama, entrega de tot. Mira, agafem per exemple aquesta primera, 19 jugades, és una animalada. Llavors cliques, te'n vas a la pàgina en qüestió, Jocanio Greco versus NN, que era la seva manera de dir, bueno, un desconegut o bueno, és l'estudi, no? Les seien blanques, fa la italiana amb C3, d'acord? I ja veieu, simplement la passo molt de pressa perquè veieu que juga força bé, no? Els peons centrals, les peces menors, ara entrega un peó, ha entregat aquest peó de E4 per tal d'aprofitar aquest temps, enrocar-se, forçar una mica aquests canvis, no és forçat, vale? Però és com, vols guanyar un altre peó gratis? Vols tenir 2 peons de més només començar? Doncs vine, però el que passa és que ara amb dama li toques l'alfil, li toques el punt de F7, tal com havíem explicat aquell dia, que podies passar la dama per B3 i sumar-la a l'atac de F7 amb l'alfil, aparta l'alfil per dius, home, com a mínim l'alfil val més que un peó, per tant aparto l'alfil, salvo l'alfil, no puc salvar aquell peó, però bueno, no es pot salvar tot. Captures, vens aquí, toques la dama, l'alfil està defensat pel cavall, posa l'alfil al mig, molt bé, posa la torre aquí, també amenaçant d'entrar aquí, guanyant la dama. Bueno, està amb el cavall perquè això no passi. Aparta l'alfil perquè la dama pugui venir aquí i fer l'escac i mat, està passant de tot aquí, posa el cavall al mig i ara ja no té aquesta entrada perquè també està al mig del camí del cavall, però ara salta amb el cavall, no pot capturar amb l'alfil perquè li cau la dama, aquest cavall també està ajudant a la dama a venir fins aquí, si fes dama aquí per evitar-ho, doncs cavall par estaria tocant la dama amb la torre, hi ha molta cosa, no? Hi ha moltíssima cosa i a cada partida del Greco està ple d'aquests detalls, no? Dius, bueno, doncs capturo, vale? Capturo i amb aquest cavall defenso això, es peta el cavall, d'acord, entregant la terra, però clar, no es l'entrega perquè no la pots capturar perquè és mat, a part que et deixaries la dama pel camí, fa G6 a veure si ho pot evitar tot, però després de alfil aquí i torre G, F5, escac duríssima, i aquí abandonen les negres. I aquí fan l'escac i mat. Bé, espectacular, no? Pues totes les partides d'aquestes del Greco són així. Jo recomano mirar-les a poc, veure el perquè de cada jugada i com que són molt curtes, doncs tampoc trigareu més estona. I hi ha moltes que repeteix obertura i també us pot anar bé per entendre com funciona aquesta obertura en concret, no? Bé, evidentment, si voleu buscar més jugadors a part del Greco, doncs torneu aquí a la pàgina principal, poseu Jobava o el que sigui i us sortiran totes les partides, d'acord? Qualsevol jugador que tingui partides les tindrà per aquí. Ara em torno a fer gran perquè us ensenyaré una coseta, que és, hola de nou, el que us explicaré ara és el mat del boig, d'acord? Així que si el voleu trobar vosaltres mateixos, doncs pauseu el vídeo i si no, espereu el compte enrere que el vaig a donar. Vaig a buscar el tauler d'anàlisis. Ja el tenim aquí i com dèiem era un escac i mat que donen les negres més curt que el pastor perquè és el mat més curt que existeix, per tant és en 2 jugades. L'única manera de fer-ho és que les blanques et permetin fer aquest escac, d'acord? Permetin jugar amb aquesta diagonal, com el que hem vist en les partides, no? Quan fas F6 o F3 o deixes això, no? Aquest camí per aquí lliure, doncs les coses es tornen dramàtiques. F3 és 5 per deixar que la dama jugui, G4 per tal de que això no podràs avançar després per posar-te al mig quan les negres facin escac i mat. És escac i mat perquè les blanques no poden escapar-se enlloc, no poden posar cap peça al mig i no poden capturar la peça amb la que li estàs fent escac, que és la dama, no? Per això has d'avançar aquests 2 peons per deixar pas i que no puguis posar cap dels 2 al mig, tot i que aquest, bueno, no el posaria, sinó que ja estaria, sobretot aquest, no? Que no puguis tapar la diagonal. I així es fa l'escac i mat del boig. Però, clar, t'han d'ajudar les blanques. Bé, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat i fins la propera.